Desperta. Junts fem avançar en camp i el pas de la casa. Junts ens hem unit per oferir a Andorra una nova manera de fer política, basada en la transparència i l'obertura a la ciutadania. Cal que imaginem l'Andorra que volem, l'Andorra del futur, del qual totes i tots ens sentim orgullosos de formar-ne part. Millorarem i simplificarem els tràmits duaners i reduirem els terminis de preavís per canviar de local comercial. Dotarem de pressupost a les associacions de comerciants perquè puguin realitzar activitats de formació, capacitació i promoció. No tots els polítics som iguals. El país necessita un canvi. Amb la teva implicació, fem una Andorra capdavantera. Desperta. Junts fem avançar Andorra. L'1 de març, vota PS, més Verds, més Iniciativa Ciutadana, més Independent.